Hola amigues y amics, soc Spiros Cañaris, del grup de música Crama. Toquem l'1 de juliol en Meliana, en el Festival Etnomúsic. Etnomúsic compleix 20 anys. 20 anys de músiques del món, músiques d'arrel, músiques de fusió, de mestissatge. En Crama toquem música amb influències de música tradicional grècia, amb instruments tal com la lira de Pontos, i també amb la veu de Rafael Arnal, el contrabaix de Tsuso Barberà i la percussió de David Gadea. Us esperem!